Benvinguts i benvingudes, avui us porto un vídeo que pensareu ja ve aquesta i ens explica les coses a les eleccions. Sí, entenc que tots estigueu una mica cansats de sentir a parlar d'anar a votar, i és que porteu una temporadeta que Déu-n'hi-do. Però crec que al final d'aquest vídeo entendreu una mica més el per què és important anar a votar. I entenc que molta gent estigui ja cansada perquè realment el sistema, en opinió meva, està una mica desgastat i potser coincidireu amb mi en pensar-ho. Però bé, ara és el que tenim i anem una mica a millorar tot aquest tema. Per tant, entrem en temàtica. Em dic Jana i això és Política per principiants. Bé, abans de tot, ens posem en context. Les eleccions són una eina de votació en què la gent decideix qui és que vol que el representi. Qui és que volem que ens governin, ja sigui en àmbit local o en àmbit general o europeu, inclús. Hi ha diferents tipus d'eleccions. Des de ben petits ja ens trobem en les primeres eleccions que serien els delegats i delegades. És el primer contacte en el que seria un sistema de votació. Però bé, el més important és que actualment el sistema de votació que teòricament tenim a Espanya és un sufragi universal, per tant poden votar tant homes com dones, independentment del poder executiu, jo li dic executiu, però vull dir econòmic, del poder econòmic que tinguis. És veritat que no acaba sent universal perquè hi ha una certa gent que encara no pot votar, encara que hagi nascut aquí, perquè ha de renunciar al seu país d'origen. Jo això ho trobo molt trist i realment, més que trist, m'emprenya, perquè aquesta gent és igual de vàlida que jo, o que tu, o que qualsevol. O sigui, hauria de poder elegir quin és el seu alcalde, quin és el seu president, quina és l'opció política que li agrada més, i pel simple fet d'haver nascut on ha nascut, no pot votar. Bé, perdó, per haver nascut a la família d'origen, per tenir l'origen que té, no més que l'haver nascut, perquè molta gent ha nascut a Catalunya i no pot votar només pel simple fet de l'origen que té de la seva família. I és molt trist i m'emprenya molt. Com us anava dient, el sistema de votacions és sufragi universal, per tant pot votar tant homes com dones. Per sort, va haver-hi un moment de la història en què vam fer un cop de cap i vam dir vinga, tothom pot votar. Encara que ara ho estigui explicant així, de broma, realment va ser un període molt dur i realment hi van haver-hi morts, dones mortes per la petició del vot, o sigui que perquè nosaltres ara com a dones podem estar votant, hi ha hagut unes dones que han hagut de lluitar i s'han hagut de jugar la seva vida perquè nosaltres avui podem parlar. Què passa un dia de les eleccions? Tu els dies previs has estat rebent tota la propaganda electoral i a dintre la propaganda electoral et trobes doncs el que és el sobre i la llista electoral que tu hauràs de dipositar amb el teu vot. Tens diverses opcions de vot. No necessàriament has de votar un partit polític si tu no estàs d'acord amb cap. Quines són les opcions de vot? Les opcions de vot és votar un partit polític perquè tu creus en aquell projecte polític que t'han presentat durant els 15 dies de les eleccions, o bé perquè ja han estat governant, o per l'opció que sigui, i perquè tu et convenç. En el cas de no convèncer cap partit, perquè consideres que la política ja estàs fart i dius prou, ja no vull votar mai més. O bé tens l'opció de directament no anar-hi, però després, una vegada tu no has votat, no pots opinar, perquè no has anat a votar. Això és com una mica lògic, que si no opines directament no estàs dient ni si bé ni si malament, directament no has donat la teva opinió. I al no donar la teva opinió, doncs estàs acatant el que surti. Per això és molt important el fet d'anar a votar, perquè si no vas a votar es dona per suposat, tristament, que
la gent que no vota doncs ja té una opinió en concret, i això no acaba de ser així, sinó que poder no hi està d'acord, o potser li és bastant igual la política, o qualsevol de les opcions de les milers d'opcions que tenim, perquè les persones tenim moltes opinions diferents. Llavors tens l'opció de votar en nul. En el cas de votar en nul, tu estàs dient que no estàs gens a favor de la política i de com s'estan fent les coses, però almenys vas a votar. Aquesta opció, a l'hora de fer el repartiment d'escons, no se'n va a cap partit. Igual que com si haguessis fet una abstenció, però amb la diferència que tu has anat a manifestar directament que no estàs a favor de cap partit en concret. Com es fa un vot en nul? Un vot en nul es fa o bé poses alguna cosa dintre que no té res a veure, o bé tatxes la papereta, o escrius no sé què, o és igual. Qualsevol de les opcions que sigui no manifestar clarament el teu vot, això aniria a nul i per tant no va a cap partit en concret el teu vot. En el cas de votar en blanc, el vot en blanc sí que a l'hora de repartir escons se'n va el teu vot al partit majoritari. O sigui, En el cas que un partit té 7, l'altre té 5 i l'altre té 3. En el cas que el 5 i 7 estigui una mica que no sapiguem si sortiran 6 o 7, el teu vot farà que surti més el 7 i que el 5 perdi. I fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat, que hàgiu entès el per què és important anar a votar. Qualsevol dubte m'ho deixeu als comentaris o bé m'envieu un missatge per l'Instagram.